En aquest laboratori el que fem són les anàlisis de tota la població d'Osona. És a dir, tant les que es fan o es demanen des dels CAPs, l'atenció primària, com les que es fan des de l'hospital. És a dir, tots els anàlisis de la sanitat pública d'Osona venen al nostre laboratori. La nostra funció recau en el diagnòstic de les malalties, en el seguiment i també en el tractament. És a dir, podem veure, podem ajudar a aquest procés des del diagnòstic fins al tractament i pronòstic i curació de la malaltia. El Servei d'Anatomia el que fa és rebre totes les mostres de l'hospital i d'altres àrees del voltant, com pot ser la primària. Aquestes mostres són processades en el nostre servei i són diagnosticades. El fet d'incorporar-nos a aquest edifici nou ens ha comportat una sèrie d'avantatges. Bàsicament són avantatges per al personal que hi treballem, són millores en les condicions laborals i millores en quant a la seguretat de pacient.